Claudia. Ahí. Claudia, desperta, cony. M'ho vas prometre, em vas prometre que no tornaries a veure. Ai, deixa'm en pau. Pobre Vicenç. No, pobre Vicenç no, pobre de tu. Què fas dormint al carrer? Tan passada estaves que no vas saber arribar a casa teva? Ai, deixa'm en pau. Que no veus que et matarà si continues així? Ja estic morta, no t'ho ha dit el Miquel. Sí, sí que m'ho ha dit. Però fer-te la víctima no servirà de res, no és patètic. No t'atreveixis a jutjar-me. No tens ni idea de l'infern que estic passant. Infern? Sí. A mi se m'ha mort un fill i tiro endavant. Si jo ho faig, tu també ho pots fer. Destruir-te d'aquesta manera no és la solució. No, és molt millor follar-te la dona del teu fill mort i destruir una família sencera, oi? Això que has dit? Això que he dit és veritat. Així que no vinguis a donar-me lliçons. No t'ho tindré en compte. Quan et passi la mona, segurament te'n penediràs. No. Però per part meva s'ha acabat l'ajuda. Te n'hauràs de sortir tota sola. Vicenç! Vicenç! Has dit que no m'ho tindries en compte. Ho sento, Miquel. Ho sento, ho sento, ho sento. Ho he fet tot malament, ho sento.